Hola, gràcies per ser un dia més a l'espai La por com a camí, un espai d'entrevistes sobre el nostre món emocional. Avui tenim en aquest programa en Jaume Funes. Jaume, hola, què tal, com estàs? Hola, molt bé, encantat de compartir. Gràcies per ser-hi, Jaume. En, en Jaume Funes és psicòleg, educador i periodista des de fa uns quants anyets, ara ho comentàvem. Em deies, Jaume, que des de l'any 74, més o menys, que t'estàs dedicant al món de l'educació i sobretot en temes d'adolescents, no? I has escrit un munt de llibres, relacionats amb temes d'educació, amb temes d'adolescència. Quants llibres has escrit? No els he comptat, els he perdut, però probablement només en el que portem de segle XXI, probablement una vintena o quasi ben bé llibre per any, però abans també. No? He tingut una relativa facilitat de posar, diguéssim, en solfa el que compartia amb les persones i això m'ha permet una certa agilitat per difondre en paper i en veu. I tens altres passions, perquè darrere teu, aquests quadres que veiem són teus, perquè dius: "Quan no penso, no, quan no vull pensar, pinto", eh? Bueno, és una altra manera de mirar la realitat, eh? A vegades, quan col·loquem només la mirada racional, ens oblidem de que també veiem amb llums i fins i tot pintant també oblidem que cada color té al costat un altre que condiciona i que és una mica com la metàfora de la vida, de com mirar la vida en companyia d'altres persones. Totalment. Doncs mira, Jaume, com que tenim la sort de tenir-te aquí, a mi m'agradaria molt, doncs, abordar, no, amb tu temes sobre adolescents, que és, doncs, on sobretot hi tens, tanta expertesa. I, i també treballar, no, i tractar una mica el tema de la salut mental i la teva visió sobre la salut mental, que l'expresses i l'expliques molt bé en el teu darrer llibre, que es diu Quan la vida ens dol. I bé, aquí m'agrada molt la visió teva, com et deia, sobre la salut mental. Però si et sembla, ens aturem una miqueta primer sobre els adolescents, perquè se n'ha parlat sempre, actualment se'n parla moltíssim, arreu de la pandèmia encara més. I a mi m'agradaria que ens diguessis, des del teu punt de vista, què és el millor de ser adolescent ara, en aquesta etapa? Eh, bueno, comencem per la pregunta final, que és l'altre seria un rotllo, però el més important, bàsicament, és que tenen la vida per descobrir. És a dir, bàsicament, són exploradors reprimits que cada dia poden descobrir alguna cosa, que encara no estan condicionats per la nostra lectura adulta simplificadora i visió de problemes. També, probablement, com a avantatge o com a inconvenient és la intensitat de la seva mirada, la intensitat dels sentiments, de les vivències. Tot això també pot acabar sent un problema si tenen darrere seu persones adultes que, com deia abans, es dediquen a perseguir la seva experimentació. Però ser adolescent avui encara té una gran avantatge, que és tenir tota una immensitat de realitats per descobrir, sentir, comprovar. I, i fins i tot, clar, que per nosaltres és por, per ells és atractiu perquè és descobrir el risc i descobrir l'experimentació. Totalment, no? Que aquesta mirada cap a l'adolescent i cap a tota la potencialitat que ells tenen pugui ser aquesta mirada també tan positiva i tan possibilitadora, no? Em, I bé, tu dius que portes sent un adolescent doncs, fa moltíssims anys i, de fet, òbviament, del teu tarannà, de la teva experiència, de les teves paraules, se'n dedueix que tens molt bona relació i n'has tingut, no?, amb els adolescents. Sí, encara, intento sempre he ajudat adolescents a llocs diversos, encara per aquí, entre aquestes pintures que desfilen algun adolescent d'aquell que no vol anar al psicòleg, que una mica per compassió quasi jo accepto per discutir amb ell, perquè els pares es desesperen i són d'alguns amics. No és una virtut exactament meu, és un aprenentatge al llarg de la vida. Ja dic que la setmana passada mateix estava amb un grup d'adolescents bastant lluny d'aquí i el primer que diuen ells, diu: "Aquest tio tan gran i encara ens entén", no? És a dir, que és bàsicament
dir, a veure, posa-li ulls de curiositat, és a dir, posa una mirada interessada en el seu món i després deixa'ls que t'expliquin. I després, òbviament, no renuncis a suggerir, a proposar, a deixar caure una idea. Això, un consell no quedaria gaire bé, però no deixa de ser una persona adulta que, malgrat tot, els diu, bueno, pues vale, pots provar amb l'alcohol el que tu vulguis, però sàpigues que estàs alterant la màquina més important del teu organisme i sàpigues que com t'enamores o es desenamores també dependrà d'aquesta història o que també els has de dir, bueno, vale, t'agrada un noi o t'agrada una noia, però veritablement has de pensar que l'altre també té desitjos i que és probablement que passi de tu. O pots dir, bueno, aquest món és una merda, però no pots viure dient a tot que me la suda. És aquest intent, primer, de demostrar interès pel seu món, després estar encuriosit, deixar que t'ho expliquin i no renunciar, insisteixo, també a suggerir, però no a donar consells des de dalt, sinó a dir, home, també hauries de considerar això, l'altre, acceptar que t'ho posin en crisi i acceptar que un dia o un altre reapareixerà aquest argument que tu has deixat caure a la seva vida. A mi, del que comentaves, Jaume, em ressonaven com 3 idees, no? Una, que sí, que els educadors, els pares, els mestres podem aportar, òbviament, des de la nostra experiència en els adolescents, però que hi ha 2 ingredients, a partir del que tu comentaves, o potser 3, no?, que són essencials en aquesta relació amb ells. Un és la humilitat, no?, i acceptar que també com a adults ens queden coses per aprendre i també podem aprendre d'ells. L'altre m'ha agradat molt quan has parlat d'aquest interès, de mostrar aquest interès, aquesta curiositat, és a dir, que malgrat ser adults també podem ser curiosos i també doncs, interessar-nos per ells i que aquest interès ens porta a aquesta comprensió cap a ells, no? Que potser és el que fa que després ells també s'acostin més, ens puguem acostar uns i altres. No? Mm, a vegades quan els pares i mares ens podem desesperar amb els adolescents o fins i tot professorat que a l'aula es pot veure desbordat, això, per determinats comportaments d'aquesta etapa, què els diries? Què és el que t'ha funcionat més a tu, Jaume? És que hauríem de començar per acceptar que comprendre no és justificar. Vull dir, a veure, que tu t'interessis pel món adolescent no vol dir que estiguis d'acord amb ell, ni molt menys, no? Eh, si tu tens una mirada adulta només, com bé recordo al llibre, tots estan per tancar-los. És a dir, si tu poses una mirada clínica, una mirada dels nostres sistemes de classificació de la salut mental, tots estan per tancar-los. Clar, però una mirada comprensiva vol dir, és possible que la dimensió, els arguments en el que funciona el seu cap no siguin els meus, que és possible que tingui que descobrir els meus, però de moment jo he d'entendre quina és la seva lògica argumental, la seva lògica emocional. Clar, els adolescents tenen una pega o un inconvenient o un avantatge, que és que són aparatosos, per dir-ho d'alguna manera, són histriònics. Qualsevol petita incidència a la seva vida es converteix en un drama i viceversa. Aparentment, quan hi ha un drama, aparentment és tan insensible. Entonces, clar, els adults quedem atrapats amb aquesta teatralitat de les seves vides i no són capaços de mirar per sota, descobrir el que hi ha per sota. Tendim ràpidament a la interpretació en lloc d'entrar una mica en una certa seducció. És a dir, doncs també és apassionant. Clar, m'agradarà o no m'agradarà com es morregen, per dir-ho d'alguna manera. Serà o no la meva aventura emotiva quan jo tenia... Però deixa't sorprendre una mica de la intensitat de saber-se estimat i saber... Clar, els adults com que ens recorden que ens hem envellit. Ens recorden que tenim una vida moltes vegades que s'aguanta amb bastides estranyes, no? Que és una mica falsa. Quan es belluguen i ens belluguen la cadira, entrem en un cert pànic i és quan ràpidament intentem posar algun problema en lloc de fer l'esforç de dir, bueno, doncs, i a veure quin sentit té el que estem fent. Perquè si alguna cosa necessiten ells i elles és saber que tu tens la voluntat d'intentar descobrir com funciona la seva vida.
Totalment. I m'ha agradat molt això que comentes i que també expliques en el llibre, no? Que quan parlem de salut mental sembla inevitable en el món actual, no, veure'ns abocats a algun tipus de classificació, no? I que d'això, no, que tu comentes en el llibre, diu: "La immensa majoria de les conductes convertides en símptomes es transformen en una malaltia", no? Quina és la teva mirada i quina al respecte? És a dir, com podem, ajudar a transformar, no, aquesta tendència, Jaume? A vegades, els adults o els perdó, sí, fins i tot els professionals de la comunicació, clar, em diuen: "Bueno, però és que clar, eh, tu tot lo relativitzes". Dic: "No, no, no, no relativitzo, no, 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 no". Malauradament, a la meva vida, m'he desesperat moltes vegades de no saber com ajudar i tant de bo hagués evitat morts i destruccions al llarg de la història, però, hem d'entendre que estem fent descripcions. És a dir, que les etiquetes que en el món de la salut mental es fan servir són etiquetes per posar-nos d'acord, però són descripcions. I el problema amb els adolescents és que les seves descripcions té tants matisos que després no hi caben a l'ordenador. No, no, com sempre repeteixo, pues, si tu estàs en un sistema de salut mental, l'ordenador no t'accepta que no posis una etiqueta. Trastorn límit de personalitat, trastorn desafís negativista desafiant. Tu no pots posar allà adolescent desesperat que potser si s'enamora surt el sol i troba un amic, a lo millor canvia. Això no hi cap aquí dintre. Ja? I llavors, però hauríem d'assumir que són descripcions en el que la nostra obligació és comprendre al màxim tots aquells detalls que ens permetran després una atenció adequada. Per què mirem? Per què observem? Perquè sabem que hi ha expressions del seu malestar que són més significatives que una altra, però són expressions dels seus malestars i que no són uniformes a tots els adolescents, que són molt diversos. Llavors, l'etiqueta el que fa és estalviar-nos el continuar mirant, però no podem fer perquè la vida d'un adolescent és tan canviant, tan que el que tu puguis escriure un dilluns, la setmana que ve potser ja no val. Llavors, aquesta necessitat de continuar a estar al costat seu observant la vida, la simplifiquem amb una etiqueta i a més, això que és gran simplificació pels adults, ho és més per un adolescent que són vides en construcció, en un procés de canvi i d'evolució. Totalment, no? I aquest paper dels adults de poder estar al costat, no? De poder recolzar i de poder ajudar a créixer des del costat, que a vegades la veritat és que ens costa una miqueta. També he rescatant frases teves que em semblen molt interessants per la mirada que tu tens de com tractem, no, la malaltia mental, la salut mental. I hi ha aquesta gran frase que vaig llegir fa poc teva on dius: "La salut mental és filla de les injustícies", no? Què és el que vols dir amb això i què podem fer al respecte per millorar aquesta tendència? Bé, el que vull dir és en aquests debats habituals de si és el context o si és la persona, si és l'herència o és l'educació en aquesta història, que són debats que no tenen massa sentit perquè tots som nosaltres, tots naixem amb una possibilitat biològica i tots naixem en un context que el desenvoluparà o no. I això fa oblidar que, a veure, que vivim en societats desiguals i que tots adolescents aparentment iguals. Un pot tenir accés a l'últim aparell de comunicació, al nou mas, que val més de 1.000 euros, i a l'altre s'ha d'aguantar el wifi potent del casal de joves si és que va al casal de joves. I que molts d'aquests adolescents que, jo què sé, estaran acabant l'ESO ara, en aquest curs, alguns somien en ser grans exitosos amb una app i d'altres s'han de conformar a veure quantes pizzas podran repartir a la seva vida. Que molts adolescents tenen espai a casa, d'altres no tenen més que un tros d'habitació compartit. Que molts adolescents poden enamorar-se de qui vulguin. Molts altres viuen una situació de segregació que no els permetrà més que intentar veure si aconsegueixen amb alguna xarxa, alguna relació mitjanament positiva. Aquesta desigualtat, primer, té un impacte important sobre la dosis de felicitat de cada dia.
No, hi ha vides, amb perdó de l'expressió, molt putejades que difícilment poden ser sanes. I també vides hiperfeliços que tampoc poden ser molt sanes perquè un dia o un altre apareixeran enmig de la frustració. Però a més, aquestes vides d'una persona que està aclarint-se qui és, que està intentant decidir què faré amb la meva vida, els horitzons de futur més immediat, perquè el futur no és un argument a la seva vida encara, però els arguments del futur possible són molt diferents. I que, a més, van ser criats o no amb possibilitats d'escoltar contes, amb més abraçades o menys. Viuen amb pares o mares més o més desesperats per la feina. Tot això és la base de poder arribar a tenir una construcció mental de la vida i de la salut mental mitjanament equilibrada. Que si oblidem les impossibilitats de tenir salut mental, al final convertim la salut mental pues, en una malaltia infecciosa, com si fos el Covid, t'ha tocat o no t'ha tocat. Mhm. I a més, la salut mental és un tema comunitari, no? Tu insisteixes molt en aquesta idea de la corresponsabilitat que tenim tots de contribuir en aquest benestar i en aquesta salut mental, no? I sembla, tal com tu indiques, no? També en el llibre, aquest sistema econòmic en el que convivim, aquesta tendència cap a l'individualisme, d'alguna forma no ens ajuda massa a contribuir-hi. Sí, però a vegades es pensa que això és una discussió ideològica, i ho és una discussió ètica, no? De com som persones i de com vivim. Però no és només una discussió filosòfica, és una discussió neurològica, entre cometes, és una discussió d'experiències psicològiques, és una discussió de com estructurem el nostre món emocional i els nostres afectes. Clar, ningú de nosaltres es pot desenvolupar sense interacció amb un altre. Per això quan reivindiquem l'atenció a la primera infància, diem el dret dels infants a tenir infància, que és el dret de tenir abraçades, el dret de tenir adults que puguin mirar-se positivament, que puguin dir amb aquella paraula que fem servir vincular-se, però d'alguna manera que permetin a l'infant sentir que pertany, que està en relació amb algú, sentir que la seva vida no es destruirà perquè no li dona la seguretat corresponent. I tot això són relacions. I quan se'n van a l'escola, se'n van a educació primària, quan se'n van a l'espai infantil, és per descobrir que existeixen els altres infants. L'escola, malgrat el que diguin, s'inventa per poder perquè l'infant i l'adolescent descobreixi que hi ha altres finestres obertes al món. S'inventen per alliberar-los de la família. Aquesta idea de que som propietat nostra i que només influirem nosaltres, no només és falsa, que a més és impossible, sinó que a més és privar a l'infant d'aquesta interacció amb un altre adult, amb una altra visió del món, amb altres vivències. Estem en una societat que al final hem inventat contínues intervencions educatives específiques, protocols diversos respecte al que és d'un altre color, respecte al que és d'un altre gènere, respecte al que vol la vida d'una altra manera, respecte al que prega un Déu diferent. Si no ens haguéssim oblidat que necessitem l'altre, no passaria, no seria necessari tot això. La salut mental sempre és un equilibri entre el teu món en el que has de descobrir-te com a subjecte diferent, com a subjecte que existeix, en interacció amb un altre. I quan prives d'una relació, el que estàs privant és de la possibilitat de construir-se com a persona diferent. I a més, la salut mental és l'experiència de sentir que la vida en la que estàs hi ha altres persones en les quals, si tu desaparessis, si tu decideixes suïcidar-te, la teva vida no era prescindible. La teva vida era important per a altres persones. I quan desapareix o quan tenim problemes i dificultats, la recuperació no pot ser a veure com arregles les teves neurones, sinó com percebem que les teves neurones també viuen en funció d'una altra, que viuen en funció de les experiències que nosaltres poden proporcionar, et recuperes emocional, raonablement, neurològicament, et recuperes
en funció de les experiències que altres persones et proporcionen al teu voltant, et permeten anar a una discoteca junts o et permeten fer macramé, si m'apures molt junts, et permeten tenir un projecte. Per això en algun moment, pensant en els adolescents i en els adults, insisteixo que moltes vegades oblidem que la primera millor teràpia és el compromís social. Mhm. I com es poden ajudar precisament en aquest sentir-se, no, part del grup, compartir entre ells, sumar, que això ho necessitem tots i que per tirar endavant i per construir el futur, no, no hi ha És res que millor. a totes les edats necessitem els altres, però clar, en el cas dels adolescents encara molt més. Que, o sigui, un adolescent bàsicament viu en aquest món de la solidaritat emocional. Quan ells diuen aquest no m'entén, tu no em pots entendre, en realitat el que m'estan dient és com que tu no estàs vivint el que jo estic vivint, és impossible que tu tinguis la profunditat, els sentiments que jo tinc. Només si estiguessis en el meu lloc descobries com estic sentint. No és cert en la pràctica, però la seva vivència és necessito els altres que estan vivint el mateix que jo estic vivint. Clar, necessito aquests iguals per poder créixer també i construir aquesta identitat, no? I al final, actualment, amb aquesta interacció que sobretot tenen els adolescents en les xarxes socials, també això té un impacte en la construcció de la seva identitat i, òbviament, en la seva autoestima. Des de la teva experiència, Jaume, com ho veus tot plegat? Tot això que comenten de les xarxes socials, de la interacció d'ells, de la construcció de la seva identitat a partir d'aquesta interacció. Sí. I jo moltes vegades repeteixo que entre les meves professions hi ha una que és la de bomber social, no? Una vegada que hi ha un lío, eh, la culpa sempre la tenen els adolescents o els joves. Entonces, preguntem al Funes a veure què opina d'aquesta història. Llavors, és molt desesperant, perquè jo als anys 70, primers als 70 em dedicava a desmuntar el mite de les bandes juvenils i estàvem amb les bandes al carrer i als anys i el 2022 es dedicar a intentar aclarir i què dimonis fem a les pantalles o com en algun text he insistit, com eduquem per ser persones també entre pantalles. Llavors, a veure, aquest món és tan acceleradament canviant i tan complex que els adults entrem en pànic i bàsicament tornem a la regla de sempre, a prohibir a una determinada edat, evitar que tingui contacte, advertir de la quantitat de problemes que tindran. En lloc de fer això, el que hem de fer en aquesta realitat que no canviarà, és a dir, acceptem per definició que no es pot ser adolescent sense tenir un smartphone, acceptem-lo. A partir d'aquí, pensem com eduquem, perquè com bé deies tu, la identitat abans era una identitat entre l'armari i el mirall, per dir-ho d'alguna manera. Vesties, canviaves, miraves, sorties. La identitat actual és una identitat en un món de miralls que parlen. O sigui, de miralls en el que l'adolescent pot posar-se d'una determinada manera, penjar la foto i aconseguir, quan tingui 5 I like, ja pot sortir al carrer, perquè, o sigui, sempre hem depengut, la nostra dependència era soc, també soc el que un altre diu que soc. Però en aquest moment aquesta part de l'altre que diu l'altre és eh, potencialment enorme i al final puc acabar vivint només del que l'altre diu que soc. Clar, però és perquè ens hem oblidat d'ajudar l'adolescent a mirar-se una mica a si mateix. Mhm. Hem oblidat d'ajudar-lo a descobrir és que estic ratllat. Bueno, però quantes ratlles? És a dir, ens hem oblidat d'ajudar-lo a matisar els seus sentiments, les seves emocions. Ens hem oblidat d'ajudar-lo a construir alguna idea racional sobre el que li agrada, no li agrada. Clar, si oblidem tot això, doncs, òbviament, clar, jo feia educació sexual amb les fotos de les senyores d'Interviú als anys 80 i ara, inevitablement, és de saber que miren vídeos, més o més porno i sèries i històries, però el que no puc fer és deixar-los sols. El que has de pensar, i com educo perquè recuperi la necessitat de sentir-se bé al costat d'un altre? O com educo perquè no el priven dels petons? No perquè no li ensenyin sexualitat, que potser és el que a mi m'agrada, sinó perquè recuperi els petons que no pot perdre, etcètera, etcètera. Entonces, clar, és que és molt més complex educar, clar, perquè vivim en un món amb cada vegada més variables. Però el que no podem fer nosaltres és espantar-nos
perquè el món té variables, i deixar-los sols en mans del mercat, en mans home, no finalment una part de la nostra salut mental, especialment a l'adolescència, és producte del mercat. Ahir mateix, o abans d'ahir, dissabte a la nit, encara em vam parejar amb una ràdio parlant de l'alcohol. Clar, si tu eduques en un món en què la felicitat té nom de cervesa, no em fiquis amb històries de dir és que cada vegada consumeixen més alcohol o menys, no, home, el que hem de discutir és veritablement la felicitat només és l'alcohol? Clar, però això és una lluita contra les companyies alcoholeres i una lluita contra l'oci mercantil, etcètera. És a dir, clar que és més complexa, però requereix adults que facin el favor de pensar una mica sobre la vida, perquè si no estan sols. Totalment. Aquesta necessitat de prevenció i d'educació, que és la que hem d'impulsar precisament els adults, no? Que necessitem aturar-nos, també reflexionar sobre la nostra vida i sobre la vida que volem ajudar a construir als adolescents. M'ha agradat molt aquesta expressió de bomber social, que me la guardo perquè moltes vegades ens passa, no? Que a nivell social, doncs això, ens fixem en aquests comportaments, en les conseqüències, apaguem aquests focs que òbviament s'han d'apagar, però després ens oblidem de contribuir a invertir a educar, no? A desenvolupar-se la persona, a ajudar a créixer, no? Aquesta part preventiva. Aquesta part preventiva, educadora i desenvolupadora de les persones, que també em porta a un altre dels grans temes, i és que quan patim aquests dolors vitals i emocionals d'avui en dia, doncs recorrem, cada vegada sembla que més ràpidament, als psicofàrmacs, que estan en la seva venda està amb una projecció ascendent. I tu també en parles d'això en el llibre, no? Què és el que podem fer al respecte? Què és el que tu recomanes? Què és el que podem ajudar? Aquesta és una batalla complexa perquè, a més, vivim en una societat que sempre tendim a simplificar les coses, clar. O paraula o fàrmacs. Home, no. Tothom té dret a la paraula i tothom té dret a ser escoltat. Però també tothom, i que no s'enfadi ningú, té dret a drogar-se. A veure, els, la vostra generació, no la meva, la generació de moltes persones adultes que veuran aquesta gravació, és una generació de la gestió química del malestar. Sou una generació des de que vau néixer vau veure com els vostres adults cada vegada tenien un dolor, el que fos de la vida, però tenien una aspirina corresponent per prendre. Sempre hem estat prenent. Llavors, aquesta societat que ja va aprendre a gestionar qualsevol estat emocional, satisfactori o insatisfactori, utilitzant algun tipus de droga, arriba a aquesta societat dels malestars complexes i dient, i ara com ho gestionem? I, no cal oblidar que vivim en un món de drogues en el que hi ha drogues legals, especialment l'alcohol i altres, drogues il·legals, més o menys relativament il·legals en funció de l'estatus, i drogues de farmàcia, drogues de... Doncs la salut mental sempre té a veure amb alteració d'estats químics i cada vegada que prenem això que diem una droga, la definició de droga en si mateix és això, la substància que té la capacitat de modificar la conducta de la persona. Cada vegada que utilitzem aquesta història, moltes vegades és perquè no tenim altres vies. Si una persona sistemàticament amb problemes i dificultats a la vida, que no té ningú que l'escolti, acaba anant al seu metge de família, que no tindrà ni tan sols temps d'escoltar-lo, doncs és raonable que acabi amb una benzodiazepina. Però és que no és així. Necessita la benzodiazepina, si no passa res, també la necessitarà per dormir, però, home, només benzodiazepina per gestionar l'angoixa, no? Per tant, vivim en una societat en el que les drogues que més han augmentat sistemàticament, i això des que jo em dedico a aquest món, són les drogues de farmàcia. És a dir, els psicofàrmacs augmenten sistemàticament cada any, amb una pressió important, òbviament, de la indústria farmacològica, la indústria farmacèutica, per vendre hipotètiques solucions o per construir malalties. Llavors, hem de reivindicar el dret a una atenció primer, saber on ser escoltat. No és cert que hagi augmentat exactament els trastorns de la pandèmia, ha augmentat la necessitat de gent que no era escoltada enlloc.
i que, òbviament, només pot acabar anant a la xarxa de salut mental, però és una necessitat de ser escoltat, que hauria de produir-se en molts llocs, en el casal de joves, en el centre cívic, en l'atenció primària de salut, l'atenció primària social. Després apareix la necessitat de tenir unes condicions de vida que no et facin emmalaltir més. O sigui, la mare que dèiem abans, desesperada perquè no pot atendre el seu fill, perquè ha de sobreviure, necessita que li donguis temps per sentir-se mare o pare cuidant la seva criatura. Si no, clar que emmalaltirà, és a dir, acabarà desesperada perquè no pot conservar la calma com per ajudar. Després necessitem activitats que ocupin la vida. Ja, no pot ser només treball explotador, necessitem activitats terapèutiques en el sentit de sentir-se, doncs això, les pintures que dèiem abans, no? Ja, quan em desespero de la meva vida i la d'altres persones a les que miro d'ajudar, almenys intento de crear alguna felicitat, ni que sigui de colorines, no? Alguna història. Necessitem també trobar sentits al que estem fent. Que no es pot viure sense trobar sentits, els que siguin, però motivacions. El món és molt complex i tampoc podem viure sense tenir habilitats, o que fa anys que ja destacava l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, habilitats per viure, habilitats per gestionar el malestar, els conflictes, les dificultats, les tensions. No oblidem que vivim en un món boig que és capaç de generar guerres i destruccions i que colonitza els desitjos de totes les persones per fer negoci. Que viure amb això també necessita habilitats, capacitats per entendre aquest món amb dificultats d'entendre. Jaume, has fet un resum tan interessant de com vivim, no? De com vivim i del que necessitem per acostar-nos cada vegada més a una vida més plena, a una vida emocionalment més sana i de com tots necessitem contribuir a que això passi, no? Tots vol dir cadascun de nosaltres, però també les condicions, no? Econòmiques, laborals, de conciliació, que permetin a les persones, doncs això, tenir espais per treballar, tenir espais per viure i sobretot, contribuir entre tots a ser, no? I a sentir-nos emocionalment sants, no? I comprendre que és quelcom que no és que és una necessitat, és una necessitat vital pròpia, comunitària, per construir una societat i un futur millor, que som capaços de fer-ho, que podem fer-ho, que sabem el que es pot fer i el que no, i el que cal és que cadascú en la seva mesura pugui posar-s'hi. T'agraeixo moltíssim el que estiguis aquí. Gràcies a vosaltres, no? En qualsevol cas, quan un mira la condició humana, necessitem garantir aquelles dosis de felicitat vital en companyia que fa que ens acabem sentint persones. És a dir, vivim en un món en què ens deshumanitzem amb gran facilitat i en el cas de l'adolescents i joves a vegades venen a dir no m'interessa aquest món teu, i entonces entren en el món de bogeria personal perquè és que són mons a vegades sense sentit en el que a vegades he tingut que recuperar aquests dies. Home, dedica una petita estona només a pensar i si és possible pensa una mica en tu i en els altres, però una estona de tant en tant, si no, al final els sentiments, les vivències, les emocions t'acabaran desbordant i al final no sabràs ni el que et passa. Si a més, com acabo dient als adolescents, si és un altre el que defineix la felicitat i et diu com has de ser feliç en lloc de parar-se una mica a comprovar què et fa feliç i què no, o què et fa feliç en companyia de, doncs és que ens deshumanitzem. La gran batalla és com construir un humanisme nou de sempre, però un humanisme nou en aquestes condicions vitals en les que estem. Molt d'acord, Jaume. Humanitzem-nos, doncs, aquesta seria la proposta amb la que acabem l'entrevista. Gràcies de tot cor per ser-hi. Merci per compartir tanta expertesa i fer-ho amb tanta humanitat, que és el que tu transmets també quan parles, Jaume. Gràcies. Un plaer. Fins la propera. Gràcies també a tots vosaltres per ser-hi un dia més aquí a la Por com a Camí. Ens retrobarem ben aviat amb noves entrevistes tan interessants com la d'avui. Gràcies.